Visitam una bodega de Santa Maria que també compta amb un museu etnogràfic. Si no sabeu què és això, en Toni ens ho explica. Bon dia, Toni. Hola, bon dia, què tal? Com estàs? Molt bé. M'han dit que tens un museu. Sí, bé, nosaltres aquí tenim una bodega, feim vins i espumosos i feim visites guiades. I a les visites també et mostrem la nostra col·lecció etnogràfica. I ja podríem veure aquesta col·lecció? A veure, la meva. Vinga. Bé, Toni, i què teniu en aquest museu? Bé, aquí tenim una col·lecció d'eines d'oficis antics de Mallorca, principalment. La major part entre els segles XVIII, XIX i principis del XX. Tenim diferents oficis, com els ferrers, fuster, el celleter, el sabater... Tenim moltes coses. De tot. Com que no tenim temps, si te pareix, ara te mostro els carros i després, si mos queda temps, ja farem qualque altra cosa. Perfecte, m'agraden els carros, si donem. Molt bé. Bé, Toni, aquest carruatge no és d'enguany. No, aquesta és de 1900, és una berlina i és el tipus de carruatge més luxós dels que hi havia a Mallorca. Eren dels senyors de les possessions i aquest és totalment original, no està restaurat. Era de la possessió d'Espengar, de Manacor, encara d'Utsello, de la família que el va comprar. Aquest també era un carruatge molt luxós, pintura no tant com l'altre, però també el tenia la gent amb un alt poder adquisitiu. Aquest és un omnibus, aquest sí que està totalment restaurat, és de l'any 1860, i nosaltres vam fer tota la restauració. Aquest carro no fa falta dir de què era. No, que com veus se presenta tot sol. I no sé, supos que també té bastanta història. Bueno, aquest és de principis del segle XX, i nosaltres el vam aconseguir fa uns 3 anys, el vam restaurar, i aquí com veus tenc una pala, doncs, no sé si la càmera ho pot veure, és de 1907, i aquí, com veus, tenen les marques que feia el soldat cada setmana que passava, anava fent una marca. Que trobo que hi va passar molt de temps. Sí, va estar un parell de setmanes. Jo m'estim més no estar tantes setmanes i anar a veure més carros. Molt bé, anem a seguir. Que me pot dir de què és, perquè sí que veiem que és un poc més antic. Aquesta és molt important perquè té molta història. Aquesta és un carro de roda plena, i aquest en concret és de 1700, que se sabe és el més antic que hi ha a Mallorca, i se varen prohibir aquest tipus de carros l'any 1820 i pico, perquè aquest tipus de rodes espanyaven els camins, espanyaven el tancadrat. Quan se va prohibir, se va començar a utilitzar aquest, que és el carro de parell que ja és més conegut, que vol dir un altre tipus de roda. Que ja seria això, a partir de 1820... Exacte, a partir de 1820 i pico, molts segurament se va aprofitar l'estructura dels carros i se va canviar a ser així les rodes. I aquest carruatge funerari té una curiositat. Sí, com veus, ara no du cortines, però quan hi havia un mort, les cortines se posaven de diferents colors segons qui era la persona. Si era una dona fredina, era en color de cel, si era un fredí, eren blanques, i si era ja una persona casada o major, negres. I si tenies molt de bombers i se pagava, eren morades. I d'aquí tenim una caseta de Figueralea, que té uns 500 anys, ara si vols te la puc mostrar. Deu estar amb un pare col·locant botelles de vi, perquè ara tenim una visita. A veure ton pare, i tal. Tens cap? Bon dia, Jaume. Bon dia, com va? Com anem? Va bé. Aquesta caseta, primer, era una caseta molt antiga, que no hi havia entrat, la mà de poderosa de Somo no havia entrat aquí durant 50 o 60 anys. I ha estat la sort que hem pogut reformar tota la finissada així com estava, hem hagut de pelar totes les canyes, allà estava la vista, aquí hi havia la foganya, tot ben igual així com estava. Això són allí, aquestes barres són les ben vertaderes que hi havia, hem pogut conservar perquè no hi havia entrat ningú mai. Bé, Jaume, i després d'aquesta visita guiada, ja que som una bodega, haurem de fer... Idò, en Toni ara vol mostrar les vistes, aquí on feien les cates, i veureu. Perfecte. Bé, salut. Salut.